Jo penso que l'1 d'octubre no van poder evitar que els hi caigués la mascareta que durant tants i tants anys s'està portant en aquest país que viu en Espanya. Llavors, el meu poema parla de com superar la reflexió. I el titulo Paraules per viure. Paraules per viure. En una vall de llàgrimes els convé que visquis per a sentir-se déus i que els demanis consol. Perquè els obris el cor i confiar deixis que et trobin les poques paraules que hi pot haver escrit l'amor. I aquells que amb vestits de porpra t'omplen de merda cisella de teva ànima, si no te la poden prendre, i en zombis del poder t'intenten convertir, tan sols una paraula et permeten posseir. Culpar. Et diran que aquesta vida és corona d'espines, però si has tingut sort i no ets mort del tot, gosaràs robar-lo una altra paraula. Penso, i robant-lo paraula a paraula, aniràs reescrivint-te de nou. Què són les espines, sinó la punta certa d'un plomín natural? No les vull per escriure paraules plenes de terra i de bucs, ni de pors convenients. Jo vull paraules que abracin el vent, que desafin les ones, que apaguin l'aigua amb el foc, que s'alcin amb força en la nit. I esculpint-me paraula a paraula, damunt fragments de vida, el dolor del cisell s'enclava. Però escric el meu temps, la meva veu, el meu silenci.